Sunsi. Sunsi. Assumpció, Sunsi, que ho vulgueu. A veure, el duo dinàmic neix el 28 de desembre de 1958, si no m'equivoco, si no ho tinc mal apuntat, fa uns quants anys. La primera actuació va ser al programa La marca no es visita, de Ràdio Barcelona. Sí. A veure, com va ser aquesta primera actuació, una mica així... Bueno, efectivament, estàs molt ben documentada, i va ser el... No, aquell Nadal del 58 nosaltres treballàvem a una fàbrica de motors d'aviació a Barcelona i llavors pues, jo coneixia, érem aprenents i el Ramon tenia un trio que cantava i feia veus, jo tenia, era soci d'un club de jazz que anaven gent molt important i jo cantava per la meva part i ell per la seva i llavors vam trobar aquesta festa i vam decidir pues, cantar una cançó de Nadal pues, a veus, ens va quedar molt bé i llavors això ens va dir, home, podríem cantar? I llavors vam anar a la ràdio i el primer que ens van oferir va ser La comarca no es visita, que va fer la mil vegada, em sembla, que es feia, i es feia amb un embalat a Barcelona. I a la plaça del Sol, exactament. Sí. I llavors pues, allà també va ser precisament quan ens van dir que nosaltres volíem dir The Dynamic Boys, i el presentador no ho entenia perquè no parlava anglès i ens va dir, escolta, jo no parlo anglès i us diré el duo dinàmic. I dic, bueno, aquesta va ser la nostra, diguem, primera vegada important. Sí, també ho tenia aquí apuntat, que va dir, no sé anglès, per tant us diré el duo dinàmic, no? Exacte. I així es va quedar. Doncs a veure, també heu fet pel·lícules, oi? Bastantes pel·lícules, 4 em sembla, si no m'he equivocat. Sí, realment vam fer 5 pel·lícules, una era... de grans, com es diu, artistes mundials, no? I vam prendre part nosaltres també, no? I vam fer 4 pel·lícules amb 4 noies, Marisol, va ser Irene Ori, va ser aquesta, com es diu, l'última que vam fer amb aquesta argentina, sí. Ethel Rojo, i vam fer 2 amb Irene Ori, una amb Ethel Rojo i una amb la Marisol. Molt bé, doncs bé que ell té feina firmant autògrafs. Vinga, Ramon. Hola, senyor Ramon, clar, tants fans aquí. Res, només que, a veure, el 72 us veu retirar, eh? Sí. Què va ser això? Hi ha ganes de fer vacances, que feia temps que no en feia, o no, senzillament? Realment era el que passava és que la música anava per altres... estils, era el temps de canvi polític, la cançó protesta, era la predemocràcia, llavors era un temps en el qual les entrevistes tu haguessis preguntat i quin massatge porta vostè en aquesta cançó, no? I bueno, no era qüestió de buscar massatges més que el que sabíem fer, que era fer ballar la gent i fer divertir, no? I llavors ens vam trobar una mica desplaçats i perquè la nostra música deixava d'interessar en aquell moment, no? I vam decidir que havíem de plegar i havíem fet una cosa molt, molt maca durant molts anys i era suficient i vam pensar que tot s'havia acabat. I bueno, això va, semblava que era així, però no va ser així. Vam parar per 8 anys, durant aquest temps vam estar fent de productors per altres artistes, potser vam treballar amb 50 artistes diferents, potser el més important de tots ha sigut Julio Iglesias durant 15 anys després, i l'any 79... ens demanen altra vegada per cantar i no estàvem preparats. I aquest temps estàvem gravant amb Julio Iglesias, el primer LP. I llavors va vindre un empresari que volia... Antoni Asensio, de Antena 3, ex-Antena 3 del periòdic, i que volia que féssim la presentació del periòdic a Barcelona i a Madrid. I vam dir, no estem preparats, no... I el presentava dir, escolta, que volen... Escolta, demana al sí una borrada perquè diguin que no, no? I van dir que sí, i llavors el Julio va dir, no, aneu, escolta, us deixo l'equip, els músics, tot, i veureu que serà fantàstic. I ens va animar, i això va ser el començament de la segona temporada llarga, i portem més de 20 anys, no? Sí, no, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. També heu fet de compositors, oi? Pel Camilo Sesto, Nino Bravo, etc. Sí, sí, per molta gent, Camilo Sesto, Nino Bravo,
José Vélez, o Chunguitos, bueno, molts, Juli Iglesias, per ser més important, però ho vam fer per Nela, com es deia aquella noia, Nidia Caro, que era molt important als Estats Units, vam fer molts discs per ella, i vam fer molts èxits amb Feliciano, vam fer cançons per ell, que va incluir, i vam fer moltes cançons que van ser molt importants. Bé, doncs ara que heu començat ara el juny, juliol, ha començat a gravar un altre disc, exacte. Sí, estem preparant cançons. Preparar un disc és molt temps, no? Pren molt temps, molt llarg, perquè has de provar les cançons, si van bé per les veus, i l'arreglo és el que li va, i llavors a vegades pues, et dones compte de que la cançó no és allò de fer una cançó, ja has de fer moltíssimes cançons, i de les moltíssimes, a lo millor hi ha una o dues que val la pena, i les altres, pues, no, es deixa. Ja estem una mica amb això, no? Buscar cançons. Tenim algunes cançons que crec que estan molt bé, lletres i músiques, i estem fent arreglos per cantar-les i donant-se compte de si val la pena continuar o no. Doncs vinga, per últim ja, aquest estiu diria que porteu bastants llocs, no? León, Castellón, a TV2 heu sortit, a TVE també, a Tenerife, Amposta, etcètera, etcètera, no? Normalment no tenim moltes dificultats en tindre treball, i a l'estiu tenim sempre, tots els estius tenim moltes gales, perquè som una mica un grup diferent del que hi ha, no? El que vol el Duodinàmic, però ja sap el que cantarà i l'espectacle que farà, i llavors però sempre pues, a les festes pues, hi ha un dia que aglutina una mica pues, tres generacions de les mares i les filles i la gent més gran i la més petita, no? I llavors nosaltres som artistes que aquesta gent, aquest tipus de gent coneix totes les cançons i passa molt bé. Productor familiar. Pues doncs res, per últim dir que fa molta il·lusió tenir-vos aquí a Solsona, un poblet com Solsona. I estem encantats i ens sembla, no estem segurs, però segons l'enquesta que hem fet és la primera vegada que estem cantant a Solsona, la qual cosa ja era hora, eh? Ja era hora. Bueno, més val tard que mai, eh? Doncs pues vinga, moltes gràcies, per concedir-nos uns minutets i que tingueu i que us vagi bé avui al concert. Em sembla que tenim una colla de dones amb unes ganes de ballar, que déu-n'hi-do. Doncs pues vinga, moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, espero que el nostre català ha sigut lo suficient perquè ens són intel·ligibles, sí. Doncs pues vinga, res més i moltes gràcies, eh? Gràcies. Cuando el mundo viene.
pierda toda magia. Cuando mi enemigo sea yo, cuando me apuñale la nostalgia y no reconozca ni mi voz, cuando me amenace la locura, cuando en mi moneda salga cruz, cuando el diablo pase la factura, o si alguna vez me faltas tú, resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se... Y si tengo que olvidar, me voy a olvidar. Mujeres de mi vida hubo que me quisieron. Què t'ha semblat? No puc dir el rei perquè diria un renec. M'ho he passat bomba. M'ho he passat bomba, bomba, bomba. Més que la bomba de l'estiu. Com les estius. Una paraula per la televisió perquè no ve. Què dius, ara? De què aneu aquí ara? Has ballat o no has ballat? No, jo he ballat una mica, però el públic ballava molt bé, molt bé, molt bé. De què aneu ara? De què és això? Supercable, home. Supercable. Hi ha-ho aquí dins, i vi molt bon ambient, molta gent de 50 anys, això, eh? I moltes mares i filles. Jovent també, eh? Sí, molt bé. Molt suades, i és de la nostra època, això, bueno, més de la d'ella que la meva, però ens ha agradat molt. Se'ns ha fet curt, no, allà ja, que et penses, es manté, eh? Però ja fot els 45, eh? Segur, eh? Segur. Ja està. Però ja... Ah, bo, que per cable, ja és el 6, que per cable sí, 6 per cable sí. D'una altra manera, no. Què vols que et diguem? Sí, típic, t'agrada, no t'agrada, t'has cantat. Ah, però tu fas la propaganda o no? Tu fas la pregunta o no? Jo faig la pregunta, va. T'ha agradat? Ah, però sí, perquè he recordat moltes coses de quan era jove, el que ha dit al començament dels guateques i aquestes coses que es feien als menjadors de les cases, sí que és veritat, perquè quan va sortir el Duodinàmico només ballava cosa de tipus orquestra i a partir de llavors es va començar a ballar allò del Duodinàmic. A totes les festes hi era, a totes les cases hi era. I encara hi és. Encara hi és. Encara hi és. I s'ha vist, amb la gentada que hi havia. Bueno. Què vols que et digui, jo? A veure, no us coneixo tant com el Joan, però també m'han agradat. Jo tampoc, però també m'han agradat. Què tenemos que decir? A veure, què voleu que diguem? Jo et puc dir que m'ho he passat molt bé, que no era fan d'ells, perquè jo quan era joven no m'agradaven i ara, avui m'han agradat tant, tant, bueno, a part de su simpatia, sobretot, la simpatia m'ha encantat. I luego yo, con que estoy en una época de mi vida que la vida es muy importante para mí, pues ellos me han dado un motivo para alegrarme, para estar feliz con ellos por la vida, simplemente. Por la vida, por vivir. Això és que heu ballat massa, no? Més o menys. Més o menys, no? Em sembla que us hem vist, eh? I ara? Què dius ara, si no hem ballat? No, gens. No, res, no hem fet res. Res de res.